deixen una vida. Per viure-la com puguis. L'has de tornar quan vulguin. Si amb una ja en tens prou... Te'n deixaran una altra. Pot ser. Però tu faràs. Tal com ho fan anar? Crec que els en sobren. Amb aquest poema de Francesc Garriga, publicat a la seva poesia completa, Cosmonauta, us desitgem bones festes. I us recordem que la vida està per això, per aprofitar-la. Molt d'anys.